en posar a disposició la informació sobre les desigualtats en salut en els seus diferents eixos, és a dir, socioeconòmic, gènere, trajectòria vital, edat, per a tres coses molt rellevants i importants al nostre sistema: per a la presa de decisió, per avaluar l'impacte en la salut i per definir les polítiques intersectorials. Aquests objectius estan absolutament alineats amb la missió que té l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya en el sistema de salut, una agència d'avaluació referent en la generació de coneixement mitjançant l'avaluació, que és allò que fem de fa des de més de 25 anys, i les dades, l'evidència científica també, per facilitar la presa de decisió amb la finalitat de millorar la salut de la ciutadania i la sostenibilitat del sistema de salut de Catalunya. Moltes gràcies per assistir. Dono la paraula a la secretària de Participació del Departament de Salut, la senyora Carme Valcal. M'ha tocat fer la inauguració d'aquest acte, d'aquestes jornades, per delegació de la consellera Vergés, que donat les circumstàncies actuals amb les que estem, doncs, ha tingut, és a Palau en aquests moments, on s'han de prendre decisions importants respecte dels propers dies i de les properes setmanes. Felicitar a totes les direccions de l'Aquas per aquestes jornades, perquè sí és cert que una de les coses que ens ha fet a tots aquesta pandèmia és fixar-nos i posar-nos davant nostre un mirall de quina és la societat, de què passa, què fem, de com ho fem o de com ho hem fet. Aquest mirall és important perquè l'eina perquè ens puguem mirar i treure conclusions de tot plegat, aquesta eina és l'observatori, una de les eines, però l'observatori és molt important. La Montse Moarro ha dit ara fa un moment, ens ha d'ajudar aquest observatori amb transparència i amb sinceritat a saber quines són les necessitats. Per què? Per poder encarrilar les polítiques cap a determinats necessitats de qui ho necessita més. Per tant, donar-los l'enhorabona per aquestes jornades, donar-los l'enhorabona per la tasca que estan fent i mirar que en aquest mirall i aquesta eina que tots hem de fer servir, doncs ens hi mirem de fit a fit i ens quedin cap o el mínim dubte per poder fer les coses com s'han de fer i ajudar els més febles. Així és que endavant i moltes gràcies. Bé, doncs moltíssimes gràcies. Jo aniré introduint el tema. Que hi ha desigualtats en salut ho sabem des de que, ho sabem amb dades, amb evidència, amb negre sobre blanc, des que l'any 1980 es publica a Anglaterra l'informe Marmot. Ai, perdó, m'he equivocat. L'informe Black, el que es coneix com a informe Black. En aquest informe es posen de manifest les grans desigualtats en salut que hi ha en la població de Gran Bretanya en aquell moment, com aquestes han augmentat des de la creació del National Health Service, uns 50 anys endarrere, i, per tant, com són conseqüència de factors externs al sistema sanitari. Des d'aleshores, les desigualtats en salut han estat a l'agenda de molts països europeus. Em senyaré a Europa per fer-ho més proper al nostre context. Fent un salt en el temps i saltant fins al 2008, és quan es publica l'informe Marmot, un informe comissionat per l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, que torna a posar en l'agenda les desigualtats en salut com un objectiu polític i important per adreçar des de les polítiques públiques. Tot i això, tot i aquestes fites importants, actualment, en el nostre context, a octubre de l'any 2020, encara hi ha desigualtats en salut en la població dels països europeus. El nostre entorn no és cap excepció. De fet, hi ha molts investigadors i una llarga trajectòria d'investigació en aquest tema i fa molt de temps que s'alerta sobre aquest aspecte. La pandèmia, com bé deia la secretària, és un reflexe també. La pandèmia ens afecta a tots, però afecta en major mesura tant amb la incidència de la malaltia com amb la mortalitat en aquells més desafavorits. Des de l'Aquas, el darrer informe que vam publicar en aquest tema, ara fa uns 3 anys, ja posàvem de manifest les desigualtats importants que hi havia en salut
tant en salut com en l'utilització de serveis sanitaris, tant en la població infantil com en la població adulta, com en aquella població de més edat. Les importants desigualtats que vam observar en aquell moment en l'utilització de serveis sanitaris en els més petits, en els infants, han sigut l'esperó per posar en marxa l'estudi que avui us presentem. I amb això jo cedeixo la paraula a la senyora Neus Carrilero, que els presentarà l'estudi Desigualtats socioeconòmiques en la salut de la infància, malalties rellevants i la seva distribució a Catalunya, dades per a les polítiques públiques. Endavant, Neus. Hola, molt bon dia a tothom. Doncs, com ja ha dit la meva companya, us faig la presentació del que és el primer informe que surt de l'Observatori de Desigualtats en Salut. Aquest informe, Desigualtats socioeconòmiques en la salut de la població infantil, malalties rellevants i la seva distribució a Catalunya. Doncs bé, com ja ha comentat també l'Anna, informes previs i en concret l'últim de l'Observatori del Sistema de Salut posava de manifest que hi havia desigualtats segons nivell socioeconòmic i que s'establia un gradient en tots els indicadors analitzats en utilització de serveis sanitaris en la població infantil. És a dir, a un nivell socioeconòmic més baix trobàvem pitjors resultats en salut. En aquesta diapositiva podem veure el ràtio d'entre el nivell socioeconòmic més alt i el més baix en algun dels indicadors que es van analitzar en aquell moment. I constatem que els infants amb un nivell socioeconòmic més baix tenen uns valors molt més alts, fins a 4 vegades més alts que els de nivell socioeconòmic més benestant, en el cas, per exemple, de complexitat elevada, en el cas de les nenes, o en el consum de psicofàrmacs, fins a 3,4 vegades més consum amb els nivells socioeconòmics més desafavorits. I en aquest punt d'introducció també és destacable veure quina és la situació social i econòmica dels infants a Catalunya. Aquí veiem un gràfic amb les tendències de la taxa AROPE, que és la de risc de pobresa i o exclusió social, durant del 2004 fins al 2019. El 2019, segons dades de l'IDESCAT, el 33% de la població infantil està en risc de pobresa i o exclusió social. Per posar-ho en context, la mitjana a Europa és el 22%. De manera que si ens comparem amb els altres països europeus, Catalunya està al tercer a la cua en tots els països europeus en taxa de risc de pobresa i exclusió social de la població infantil. És destacable també que aquesta situació no és puntual. Ja portem 10 anys amb unes taxes i amb una situació social i de vulnerabilitat dels infants que perdura i que se sosté i es manté. I la situació actual no presagia una millora d'aquesta situació. Doncs aquestes dades prèvies, la realitat actual, instava a aprofundir en quina era la situació, l'estat de salut de la població infantil i mostrar si hi havia i quines eren les desigualtats socioeconòmiques. L'estudi ha constat de 4 fases principals. La primera, determinar la població d'estudi. La segona, una selecció de variables d'estudi. Han estat principalment les patologies i el nivell socioeconòmic de l'infant. La tercera, càlcul de prevalències i quina era la distribució segons el nivell socioeconòmic. I la quarta fase, i l'última, càlcul de mesures de desigualtat i impacte. I en particular aquí ens focalitzarem en les dues més principals, que són l'índex relatiu de desigualtat i el risc atribuïble poblacional. Aquestes dues variables s'han fet tenint en compte tots els nivells socioeconòmics de la població i això ens ha pogut aportar una visió global en els resultats. Bé, la població d'estudi, com hem dit, han estat tots els infants menors de 15 anys residents a Catalunya en el període 2014-2017.
Per obtenir aquesta informació hem utilitzat el Registre Central d'Assegurats del CatSalut, que inclou tots els beneficiaris del sistema sanitari públic a Catalunya. Això ens ha pogut permetre incloure prop d'1,5 milió d'infants, un 51,5% nens i un 48,5% nenes. Pel que fa al nivell socioeconòmic, hem utilitzat també informació de l'IRCA, del copagament farmacèutic, informació de nivell de renda i situació laboral d'un dels progenitors, progenitor o progenitora, que està associat a la targeta sanitària individual de l'infant. Això ens ha permès crear una variable de nivell socioeconòmic en 4 categories, la distribució de la qual és la següent. El 4% dels infants té un nivell socioeconòmic molt baix, el 62% baix, el 33% mitjà i un 1% de la població infantil té un nivell socioeconòmic alt. Pel que fa a la variable patologia, es van seleccionar 29 patologies rellevants, construïdes mitjançant l'agrupació de codis diagnòstics, sota la supervisió i criteri clínic del Juan José García, cap de pediatria de l'Hospital Sant Joan de Déu, que avui ens acompanya. I com podeu veure, vam intentar abarcar el màxim de sistemes orgànics possibles, incloure diferents etiologies i també diferents graus de complexitat. La font d'informació que vàrem utilitzar van ser el registre del bàsic de dades, el CMBD, dels diferents àmbits del sistema sanitari públic. Això ens va permetre obtenir tots els contactes, tots els diagnòstics registrats dels contactes dels infants al sistema sanitari a nivell individual. I això és una potència molt gran perquè es va fer l'encreuament de l'RCA també a nivell individual amb el CMBD a nivell individual i això ens ha pogut realitzar una anàlisi a nivell individual però en base poblacional. Bé, feta aquesta explicació una mica a grans trets de la metodologia que vàrem emprar, passem als resultats més destacats d'aquest estudi. En aquesta primera figura podem observar quines són les prevalences de totes les patologies incloses en l'estudi per ordre descendent i segons sexe. Destaquem les patologies més prevalents, tant en nens com en nenes, en ambdós sexes. Lesions, dermatitis, bronquitis aguda i sobrepès. Són aquestes 4 primeres que trobem aquí. Totes elles, la prevalença és superior al 10%. També volem remarcar que hi ha patologies que tenen diferències entre sexes significatives en les seves prevalences. Per exemple, en els nens hi ha una prevalença molt més alta que les nenes en trastorn de l'espectre autista, trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, meningitis i asma. Pel que fa a les nenes, són més prevalents significativament que els nens en trastorn de l'estat d'ànim, dermatitis i sobrepès. Aquesta és una de les altres figures que us volem mostrar i hi ha representada gràficament l'índex relatiu de desigualtats per cadascuna de les patologies incloses en l'estudi. Aquest índex ens determina el ràtio entre el nivell socioeconòmic més alt i el més baix. Però el seu càlcul és una mica més complex i, com hem dit també anteriorment, s'ha inclòs a tota la població i no només a les categories extremes, donant una visió poblacional de quin és el gradient socioeconòmic existent en cadascuna de les patologies estudiades. Per simplificar la seva interpretació, podem dir que les patologies amb un índex relatiu de desigualtat més alt tenen un gradient socioeconòmic més pronunciat. Hi ha més desigualtat, a pitjor nivell socioeconòmic i trobem més prevalença de patologia. Fet aquest apunt, podem concloure que de les 29 patologies estudiades, 25
mostren un gradient socioeconòmic significatiu i destaquen sobretot un grup de patologies, les de desigualtats més grans, principalment la tuberculosi, seguit d'obesitat, hipertensió essencial, hipòxia intrauterina, traumatisme i asfíxia en néixer, trastorns d'ansietat i adaptació, trastorns d'estat d'ànim, gestació curta, baix pes en néixer i retard en el creixement fetal i emmetzinament. Aquest gran grup confereix el de desigualtats grans i els infants de nivell socioeconòmic molt baix tenen almenys 1,8 vegades més probabilitat de patir-les. Segueix un grup d'11 patologies amb unes desigualtats mitjanes i després un altre grup amb unes desigualtats més baixes, tot i que significatives. Seguidament trobem unes patologies, 3, que els seus resultats no han estat concloents, principalment per els baixos casos d'aquestes patologies, que són neoplàsia maligna del cervell i del sistema nerviós central, leucèmia i fibrosi quística. Per contra, hi ha una patologia que ha mostrat un gradient socioeconòmic positiu, és a dir, a més nivell socioeconòmic, més patologia, i aquesta és l'al·lèrgia alimentària. Bé, seguidament us mostrem dues figures, una per nens i l'altra per nenes. Són figures resum, que mostren conjuntament 3 de les mesures de desigualtat i impacte calculades en cadascuna de les patologies que s'han inclòs a l'estudi. Ens permet visualitzar globalment l'impacte potencial en salut que podrien tenir polítiques focalitzades a reduir les desigualtats socioeconòmiques de la població infantil. Com podem veure, per entendre aquesta figura, a l'eix vertical trobem l'índex relatiu de desigualtat, que hem esmentat anteriorment. En l'eix horitzontal trobem la prevalença, és a dir, com més a la dreta hi ha més infants afectats. I la grandària de la bombolla de cadascuna de les patologies és el risc atribuïble poblacional. El risc atribuïble poblacional és una de les mesures d'impacte que hem calculat i és una mesura que ens estima el número de casos d'infants potencialment evitables en cadascuna de les patologies, en el cas que tota la població tingués el mateix estat de salut que la població amb un nivell socioeconòmic mitjà. Així doncs, com més gran la bombolla, més casos potencialment evitables en el cas que milloréssim les condicions socioeconòmiques de tota la població infantil. Aquest gràfic, com hem dit, és la fotografia dels nens. I destaquem algunes patologies que tenen un volum més gran, elevat, de casos potencialment evitables. La primera seria lesions, amb 16.000 casos aproximadament. Segueix dermatitis, amb 11.300. I la tercera seria sobrepès. Aquesta és la radiografia, la fotografia de les nenes. I també destaquem dermatitis com a primera patologia amb més casos potencialment evitables. Segueix lesions, amb 11.000 casos aproximadament, i sobrepès, sobre uns 9.200 casos. Aquests gràfics són molt útils perquè ens permeten observar quines són les malalties on el nivell socioeconòmic de l'infant, és a dir, el de la seva família, té un impacte més incisiu i on hi ha més desigualtat. Les boles més altes, que trobem més elevades, com per exemple la tuberculosi a prop del 5, la hipertensió essencial, els trastorns d'ansietat i adaptació, trastorns de l'estat d'ànim, etc., són patologies que tenen més desigualtat i esdevenen una prioritat en l'actuació per qüestions d'equitat i de justícia social. Per altra banda, també ens permet observar patologies que, tot i no tenir unes desigualtats molt grans, afecten a un gran nombre d'infants i, per tant, actuacions en aquestes patologies en concret seran molts els infants que se'n veuran beneficiades d'aquestes polítiques. I bé, com a conclusions principals,
voldríem remarcar aquells apunts més destacats que resumeixen l'essència i la voluntat d'aquest estudi. Doncs que les desigualtats socioeconòmiques es mostren sistemàticament en patologies de diverses etiologies i de diferents graus de complexitat. 25 de les 29 patologies estudiades han constatat que tenen un gradient socioeconòmic negatiu, és a dir, en pitjor situació econòmica de l'infant i trobem més prevalència de patologia. Aquesta persistència en els resultats posa de relleu que el nivell socioeconòmic de la família en què l'infant neix, creix i es desenvolupa incideix en la creació i en la distribució de la patologia. Una de les patologies, l'al·lèrgia alimentària, ha mostrat un gradient socioeconòmic positiu. És a dir, com més alt el nivell socioeconòmic, trobem més patologia. Aquesta dada ens fa pensar en un possible biaix de selecció. És a dir, molt probablement les famílies més benestants són més actives a l'hora de detectar, de diagnosticar aquest tipus de malalties. Una altra dada impactant i destacable és que s'estima que 141.104 processos patològics podrien ser evitables si tota la població tingués el mateix estat de salut que els infants del nivell socioeconòmic mitjà. Aquesta xifra representa aproximadament el 7,5% de tots els processos patològics que s'han inclòs en l'estudi, en l'anàlisi. Aquesta xifra no és menyspreable, és remarcable, tenint en compte el cost personal que suposa i també el cost sanitari. I bé, més enllà de les xifres, de les estimacions, dels càlculs, les dades no són tan sols dades. Són fets objectius, amb la voluntat de ser altaveus de les inequitats en salut existents en els infants. Cal recordar que la infantesa és l'etapa vital més vulnerable i més important per al desenvolupament de l'infant i del futur adult. Invertir-hi esdevé una obligació ètica de justícia social i l'aposta més segura i eficient en el pilar del futur. I que això s'ha de fer junts, s'ha de fer plegats. Una sola institució no és suficient. El sistema sanitari hi dona resposta, però no és l'únic responsable. La implicació transversal de tots els agents públics és imprescindible per reduir les desigualtats en aquesta població tan vulnerable. I que és molta l'expertesa i evidència i molts els informes que posen el focus en les polítiques estructurals enfocades en la família i en el desenvolupament i educació infantil, principalment en les etapes més primerenques i esdevenen claus per establir bases d'equitat en la societat. I bé, m'agradaria acabar aquesta presentació amb una de les figures que he mostrat a l'inici, la taxa de risc de pobresa i exclusió social. Com hem vist, el 2019 estàvem al 33% i enguany Save the Children ha fet una estimació que tancarem l'any amb un 35% de la població infantil a Catalunya amb una situació de risc de pobresa i exclusió social, principalment degut a la gran crisi del Covid, entre d'altres. Quin futur creem? Quin futur volem? Apel·lo a totes les autoritats aquí presents que posin els infants com a prioritat en les seves accions diàries, no com una despesa, sinó com la millor inversió. I res, dit això, us animo a que llegiu l'informe en què en pugueu extreure coses útils per al vostre dia a dia i restem a la vostra disposició per qualsevol suggeriment, dubte, aclariment. Doncs res, moltes gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies, Neus. Dir-vos que l'informe ja el teniu penjat a la web, perquè he vist que hi havia gent que ho preguntava pel xat. Ja us podeu descarregar l'informe i trobareu allà totes aquestes gràfiques que la Neus ens ha estat presentant i tots els missatges que us estem donant. Passem ara a la part de discussió i per això tenim amb nosaltres a dos professionals als que els tenim moltíssima estima i que ens han fet de revisors externs d'aquest informe i amb els que hem compartit molts neguits en aquests darrers mesos.
I són, d'una banda, la Marisol Rodríguez, catedràtica d'Economia de la Universitat de Barcelona i membre del Consell d'Administració de l'Aquas, i per una altra, en Juan José García, cap del Servei de Pediatria de l'Hospital Sant Joan de Déu. Doncs tens la paraula, Marisol. Estàs per aquí, Marisol? Pots activar el teu micro? Hola, buen día a todos. Gracias. Estoy contenta de participar en este foro. Como dijo Ana, efectivamente ya actué de revisora externa, pero bueno, esta es una ocasión de ir más allá y además he de decir que cada vez que me lo miro, por una parte encuentro más el valor que tiene el informe y por otra parte también se me ocurren nuevas sugerencias que no hice en su día, o sea que esta puede ser una buena ocasión para hacerlo. O sea que muchas gracias por esta invitación, Ana. Efectivamente, además ya participé como revisora externa en los anteriores informes que la directora Montse Moarra comentó anteriormente y si todos esos informes sobre las desigualdades sociales en salud en Cataluña eran importantes, este todavía lo es mucho más. Y lo es mucho más, por una parte, porque nos ha puesto de relieve una realidad que nos interpela a todos. Y por otra parte, porque evidentemente las desigualdades en los niños tienen un impacto en su vida futura grandísimo y en su vida actual. Es decir, esos niños con más patologías y con más problemas de salud no disfrutan igual de su vida de niños. Y es una pena. Y no juegan igual. Pero no solamente eso, sino que no aprenden igual, no aprovechan la escuela igual, no van a tener unas oportunidades de trabajo igual. Entonces, realmente este estudio tiene un impacto y su valor y su interpelación a la sociedad es incluso más fuerte que en el caso de los otros informes. Hemos de tratar de romper ese círculo vicioso. Hemos de tratar de dar esa frase que teníais al principio del informe, un comienzo seguro para todos los niños, a safe start. Dicho esto, me gustaría, antes de pasar, yo solamente tengo un par de comentarios porque tampoco tenemos mucho tiempo, pero antes de pasar a esos comentarios que van en la línea esa de tratar de romper ese círculo vicioso, yo tenía una llamada de atención para los lectores y para los que ahora nos están escuchando con respecto a la clasificación económica que nos ha presentado Neus. Neus, no sé si podrías compartir, porque yo no la tengo, tu diapositiva de la clasificación de las clases sociales, es decir, los porcentajes. Si no, yo lo digo de palabra, pero bueno, si está ahí puesto en la pantalla, queda como más claro. ¿Es posible, Neus? O te voy a hacer aquí que me ayudes. Sí, la siguiente, la otra me parece que era anterior. Donde tiene simplemente el pastel de la derecha, de las clases sociales. Neus lo ha dicho, cada niño está asignado, su nivel socioeconómico está asignado según la tarjeta sanitaria del progenitor bajo el cual está. En el caso de familias monoparentales, seguramente que la renta es esa, la de ese progenitor, pero bueno, afortunadamente la mayoría de los niños viven en familias donde suele haber dos perceptores de rentas. Por lo tanto, esas rentas que aparecen ahí realmente no suelen ser la renta familiar, lo cual es buena noticia. Porque yo lo que he hecho ha sido tratar de comparar esta clasificación, porque a mí me sorprendió mucho que hubiera un 62% de niños con rentas bajas. Lo comparé con una clasificación referida a toda la población española, calculada por Francisco Gerlich, del Instituto Valenciano de Estudios de la Salud hace unos años, y por ejemplo, él sitúa que el porcentaje de familias que se pueden considerar como renta media es el 52%. Por lo tanto, yo diría que de esas familias que aquí aparecen como rentas bajas, algunas seguro que son bajas, pero si le añadimos la renta del otro perceptor de la familia, muy posible esos niños saltarían a las rentas medias.
Y evidentemente muchos que están en esas rentas medias, que como todos sabemos en el decreto de copago pues es un abanico, un intervalo enorme entre 18.000 y 100.000 euros, evidentemente algunos de esos niños saltarían al tramo de renta alta, que según este estudio de Gerlich, bueno, pues podemos considerar que en España hay un 10% de familias de renta alta y no solamente un 1%. Lo digo esto porque tiene una cierta relevancia para cuando vemos el gradiente, las columnas por diferentes patologías que nos ha mostrado Neus y que habéis calculado muy bien. Y entonces está claro que hay un gradiente y se nota muchísimo entre, claro, el nivel de renta muy bajo y el nivel de renta alto. Eso está claro, pero seguramente, y además ya se ve que las barras de las rentas bajas, rentas medias, en la mayoría de las patologías, están relativamente cercanas. Ahí, pues seguramente porque hay un problema de no correcta clasificación de algunos niños, lo cual no quita validez al estudio, simplemente lo digo como una llamada de atención, bueno, porque es bueno saber que sí, que hay un gradiente, que el gradiente entre la renta más baja y la más alta seguro que es así, pero que luego hay alguna cosa intermedia que nos haría que esa escalera fuera un poquito más continuada, diría yo, un poquito más continuada. Igualmente, como decimos, estas desigualdades nos interpelan a todos. Entonces, algo hay que hacer. Algo hay que hacer. Y yo solamente tengo un par de comentarios con respecto a eso. Lo primero es recordar algo que yo suelo decir cuando, ya como los que me conocéis sabéis que he hecho varios estudios de equidad y doy clases sobre este tema. Entonces, uno de los mensajes clave es equidad no es igualdad. Entonces, yo lo que quiero es llamar la atención sobre el hecho de que debemos de empezar a discriminar, debemos de ser capaces de atrevernos a discriminar. Equidad no es igualdad. A veces no hay nada más injusto que dar a todos por igual. A mis alumnos yo no les podría dar un aprobado general. Eso es absolutamente injusto. Pues de esta misma manera tenemos que empezar a mirar varios ratios de esos que afectan a los niños que a mí me parecen muy injustos. Por ejemplo, el Departamento de Educación tiene establecido un ratio de 25 niños por maestra, pero igual en todas las escuelas públicas. Lo mismo da que sean de un barrio muy rico o de un pueblo muy rico que de un pueblo muy pobre. Eso tenemos que empezar a cambiarlo. O sea, tiene que haber escuelas donde el ratio sea de 12 o 15 niños por maestra y hay otras escuelas donde no importa que sean 30. Bueno, cuando yo era pequeña, que como veis, estudié hace muchos años, pues en mi clase en vez de que éramos 35 o 40, pues no pasa nada. La verdad es que nos portábamos mejor que los niños de ahora. Debe ser más difícil ahora con 40 niños, ¿no? Pero el mensaje es atrevámonos a discriminar. Y lo mismo incluso con los cupos de pediatría. Es decir, bueno, pues el cupo me parece que está establecido en 1.200 niños por pediatra. ¿Por qué? ¿Por qué todo es igual? ¿Por qué no algunos pediatras deberían de tener solamente 500 o 600 y otros pediatras no importa con que tengan 1.500, si lo que tienen es mayoritariamente niño sano? Que, por cierto, el programa de niño sano, pues a lo mejor se podrían quitar recursos de un programa para que vamos a tratar a los niños sanos, si están sanos, y dediquemos los recursos a los niños que más lo necesitan, a los niños enfermos, no los sanos. Es un poco exagerado, pero bueno, que tampoco quizá hace falta de ese foco en cosas que a lo mejor no son necesarias en un momento además que necesitamos repensarnos en qué gastamos los recursos. Bien, entonces esa sería una primera idea para romper ese círculo vicioso. Igualdad no es equidad. A veces hemos de atrevernos a no hacer las cosas igual para todos, porque no todos tienen las mismas necesidades, ni la misma susceptibilidad, ni la misma necesidad de que se actúe sobre ellos. Y esto me lleva al segundo comentario y último comentario. Y esto es, Ana, algo que sí que efectivamente se me ha ocurrido ahora en la relectura del informe, que ya podría haber dicho antes, pero cuando la agrupación
de enfermedades, por patologías, y supongo que Juanjo se va a referir después a ello, que nos recuerda un poco a los GRDs, las agrupaciones por grupos de diagnóstico, etcétera. Yo he pensado, bueno, ¿hasta qué punto esto tiene sentido? Y lo hacéis muy bien porque de todas maneras, Neus lo has destacado mucho, al utilizar también el riesgo atribuible poblacional, pues se ve que enfermedades actuando ahí pues abarca, tiene un impacto en mucha más proporción de la población. Pero a mí se me ha ocurrido que deberíamos de agrupar esas enfermedades asociándolo con el marco teórico de las desigualdades, de los determinantes sociales de la salud. Y yo no sé si, Ana, tú misma te puedes atrever a ir a la página 14 del informe y nos pones aquí aquello de los círculos concéntricos de los determinantes sociales de la salud. Aquella cosa, Ana, ¿podrías? Voy a probar. No seré capaz. Si hablo y hago eso, no lo haré a la vez. En la página 14 me pareció Neus, alguien que lo pueda hacer. Bueno, ahí se ve muy claro, ahí lo que se ve muy claro es que los determinantes sociales de la salud empiezan en el individuo, y si no, casi todo el mundo conoce esa figura de los círculos concéntricos. Los determinantes sociales de la salud empiezan en el individuo, después va la familia, la comunidad, la ciudad, el barrio. Bien, pues, ¿por qué no intentamos agrupar las enfermedades según el... Esta, perfecto, esta es la figura a la que me refería. Bien, bueno, pues aquí vemos esos círculos concéntricos, pues agrupemos las enfermedades en función de dónde tenemos que actuar. Hay en algunos casos que lo que hay que actuar es en el propio niño. Hay otros casos, y sobre todo ahí yo diría, hay algunas actuaciones o algunas patologías que son susceptibles de ser abordadas desde el sistema sanitario. Entonces, a mí me gustaría ahí, en esas desigualdades, decir, a ver, ¿cuáles son más susceptibles de ser abordadas por el sistema sanitario? Porque esa sería la responsabilidad del sistema sanitario. Pero luego hay otras enfermedades, y vamos ampliando el círculo, otras patologías, que serían susceptibles de ser abordadas actuando directamente sobre las familias. Y habría de saber cuáles son de esas patologías y de esas desigualdades que observamos. Bueno, vamos a ver cómo podemos actuar sobre las familias para tratar de disminuir esas desigualdades. Ampliamos un poquito el círculo y luego vamos a aquellas patologías susceptibles de ser abordadas actuando sobre la comunidad, el barrio o la escuela. Eso que yo comentaba antes del ratio de niños por maestra, que no tiene por qué ser igual. Ahí sería un marco de actuación que supera el sistema sanitario, supera a la unidad familiar y tiene que ver ya con la comunidad y con la escuela. Y luego serían aquellas otras desigualdades que solamente son abordadas o que pueden ser abordadas mediante una, dijéramos, actuación políticamente decidida de redistribución de la renta. Claro, este es el nivel más difícil. Exige una redistribución de la renta, exige una decisión política, por ejemplo, de hacer transferencias de renta a las familias más necesitadas. Ya vamos haciendo cosas así. El ingreso mínimo vital, que se ha aprobado recientemente, va en ese sentido y espero que tenga resultados. Pero a mí me gustaría ver esa clasificación de las desigualdades con sus bolitas por tamaños, agrupadas según a qué nivel se puede actuar sobre ellas. Y bueno, Juanjo nos podrá decir, a lo mejor, pues claro, es que no es lo mismo actuar sobre la obesidad que actuar sobre la hipoxia intrauterina. A una mejor se puede actuar desde el sistema sanitario y la otra no. En fin, lo dejo aquí. No sé si he consumido más tiempo del que me tocaba, Ana. No, perfecto, Marisol. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Tomamos buenas notas de tus ideas. Muchas gracias. De nada. Juan. Luego en el coloquio, si hay alguien que eso ya comentaremos más. Lo comentamos. Juanjo, estàs aquí amb nosaltres? Sí, sí, estic aquí. Molt bé, moltes gràcies. Hola. Doncs bon dia a tots i a totes. La veritat és que en primer lloc voldria agrair als organitzadors de la jornada l'haver-me convidat. La veritat és que últimament em passo el 150 del temps dedicat a la Covid i tot el que no sigui Covid, doncs la veritat és que és superagradable, no? Perquè al cap i a la fi
hi ha altres problemes que els pediatres, les infermeres pediàtriques i, en general, jo diria que els metges i les infermeres, per culpa de la Covid no podem fer. I això també suposa certa desigualtat. La Covid no només té impacte de la malaltia que produeix directament, sinó totes aquelles coses que nosaltres no estem deixant d'atendre o no atenem tant com voldríem. Voldria també felicitar els impulsors de l'informe sobre desigualtats en salut i també a les investigadores que han portat a terme aquest estudi. La veritat és que us estic molt agraït per haver-me convidat a participar en alguns punts en l'assessoria. Jo crec que ha quedat un informe veritablement molt important. Si jo fos periodista, que no ho soc, i la veritat és que crec que el món del periodisme tampoc es perd gaire cosa amb això, però jo faria un titular una mica que cridés l'atenció. Com, per exemple, l'infart de miocardi és una patologia pediàtrica, per exemple. Clar, després aclariria, no és que l'infart sigui una patologia pediàtrica, nosaltres no veiem infarts, però sí que és cert que tots aquells factors predisponents que comencen a l'edat pediàtrica són els que després produiran l'infart, la diabetes, les conseqüències en el sistema musculoesquelètic que té l'obesitat, etc. Llavors, això passa independentment dels condicionants biològics que un infant pugui tenir, sinó que passa per temes lligats a l'entorn on neix aquest infant i on es desenvolupa aquest infant. L'informe que es presenta avui en societat jo crec que té un indubtable valor. Demostra que a Catalunya existeixen desigualtats en salut i aquestes desigualtats estan motivades per una raó socioeconòmica i això no passa només al nostre país, sinó que també passa, com ja s'ha comentat, al Regne Unit i també societats tan evolucionades com la societat escandinava també han demostrat que també tenen aquestes desigualtats en salut. I el que ha de servir, sobretot, és perquè prenem consciència del problema, perquè llavors tots, com s'ha comentat, podrem actuar i posar solucions. Al nostre país existeix un gradient social evident que afecta directament la salut de les persones i sobretot de les persones més vulnerables i en aquest sentit, evidentment, els infants, també els vells, però en el cas que m'ocupa, en els infants, són possiblement els més vulnerables de tots. Com el document assenyala, hi ha dos determinants claus en salut, a banda dels determinants biològics, que tots podem tenir per la nostra càrrega genètica, i és, en primer lloc, la família on neixes i, en segon lloc, l'entorn on l'infant es desenvolupa en els primers anys de vida. I no només això, sinó que tot això és una cosa que s'hereda. És a dir, que la situació aquesta que hi hagi nens i nenes que tinguin una situació més desafavorida passa de pares a fills i la situació es perpetua. Per molta gent, en molts programes de salut, l'infant és un individu sa. Pràcticament no té problemes de salut i alguns fins i tot arriben a qüestionar que algunes famílies, sobretot aquelles que no són tan benestants, facin un mal ús dels serveis de salut i que consultin molt. Per altra banda, les polítiques de salut en moltes ocasions han posat el focus més aviat en l'adult i han descuidat l'infant. Sí que és veritat que aquestes polítiques de salut que parlen més de la cronicitat, etc., que evidentment cal parlar-ne, però s'oblida que moltíssims d'aquests problemes crònics, en realitat, i que passen a la vida adulta, tenen els seus orígens a la infantesa. Una mica l'exemple de l'infart agut de miocardi que hem parlat abans. I com es veu en aquest informe, l'infant no és un individu sa. Al cap i a la fi, qui pot dir que és sa del tot? Tots tenim les nostres coses, probablement, i no hi ha un model de salut universal. El que és evident és que nens i nenes tenen patologia, tenen patologies que es manifesten a la infantesa i a la joventut i que, a més, moltes d'elles esdevindran cròniques i, per tant, s'acompanyaran al llarg de la vida dels nens i de les nenes. Voldria destacar també dos aspectes que m'han cridat l'atenció i que trobo que són
molt preocupants. En primer lloc, l'estreta relació de les desigualtats socials amb el sobrepès. Crec que és un tema especialment preocupant, amb el sobrepès i amb l'obesitat. En segon lloc, la influència que també existeixen als problemes de salut mental. És a dir, no només amb problemes físics, sinó també amb problemes mentals. El sobrepès, com ja sabem, ve condicionat per diferents factors, entre ells, per exemple, hàbits dietètics. Se sap que els nens que venen de classes menys afavorides tenen un consum elevat d'aliments processats. Aquests aliments processats sabem que són més fàcils de trobar, sabem que són més barats que els aliments que podem considerar que són més sans. També aquest sobrepès va lligat a una disminució de l'activitat física que podem trobar en determinats barris, o perquè tenen menys oportunitats d'apuntar-se a un club esportiu i això fa que tinguin una menor activitat física, que socialitzin menys i, en definitiva, que tinguin més problemes que els hi podran portar o abocar a un sobrepès. I això farà que el nen o la nena visquin pitjor, adquireixin factors de risc, esdevinguin després, en definitiva, uns individus adults més malalts, més improductius, més dependents i, en definitiva, menys lliures, també. En quant a la salut mental, en especial tot el que fa referència als trastorns d'adaptació, trastorns d'ansietat o als trastorns emocionals, també són més freqüents en aquelles classes en què tenen menys renda i, a més, colpeja de forma especialment significativa a les nenes en comparació amb els nens. És ben sabut que els factors socials són claus en el desenvolupament sa de l'infant i aquests desavantatges socials i econòmics afectaran a l'estabilitat familiar i repercutiran també en els estils de criança. I, per tant, aquelles susceptibilitats individuals que cadascun de nosaltres com a individus podem tenir no podran ser controlades també per la família i tampoc existirà o tampoc tindran una xarxa de recolzament social tan important com poden tenir aquelles famílies de més alt nivell de renda. Per tant, tots aquells trastorns mentals, de salut mental, afloraran tant en la vida pediàtrica com més endavant en la vida adulta. Altres patologies que també s'han associat a un gradient socioeconòmic, que també m'han cridat l'atenció, són, per exemple, la tuberculosi. Això és ben conegut. Sabem que la tuberculosi, en més situació que més gent visqui en un domicili determinat, més probable és que hi hagi tuberculosi, sobretot si les situacions són dolentes. La hipertensió arterial és molt poc freqüent en nens, veritablement és una patologia molt poc diagnosticada, però quan es diagnostica més en aquells que tenen trams de renda baix. També aquells problemes relacionats amb la prematuritat i retard de creixement intrauterí, probablement perquè ja només aquestes condicions socials no afecten els infants quan han nascut, sinó que afecten també a la dona embarassada i, per tant, ja els nens i les nenes naixeran o de forma prematura o naixeran més petits i tot això tindrà una sèrie de repercussions també durant el desenvolupament de l'infant. Les lesions, tal com s'ha comentat, que tindrien un impacte, que poder evitar aquestes lesions. Si igualéssim a tothom al seu nivell amb el llindar de renda mig, s'evitarien moltíssimes lesions, evidentment, lesions, accidents, emmetzinaments, etc. I també crida l'atenció la patologia neoplàsica maligna, que sembla que també s'associa més a nivells baixos de renda, tot i que aquesta conclusió és una mica més difícil d'extreure. Veritablement, la incidència de patologia maligna en els infants és afortunadament baixa. Sí que és sabut que hi ha estils de vida que poden condicionar l'aparició d'algunes patologies neoplàsiques, però també és veritat que per altres patologies neoplàsiques que també s'anomenen a l'informe, com les neoplàsies intracraneals o les leucèmies, això no passa. Per acabar, voldria fer-ho una mica citant un article de la Convenció de les Nacions Unides sobre la salut, la Convenció de les Nacions Unides sobre els drets dels infants, i diuen que els infants tenen dret a gaudir del més alt nivell de salut possible i, a més, tenir accés a serveis mèdics i de salut, especialment aquells que fan referència a l'atenció primària, a les cures preventives, a la disminució de la mortalitat infantil
i a l'abolició de pràctiques tradicionals perjudicials. I em volia centrar específicament en això que dèiem de les cures preventives, i enllaço una mica amb el comentari que ha fet abans la Marisol, que jo potser comentaria alguna cosa sobre com podrien agrupar aquests nivells d'atenció, com podrien agrupar aquestes patologies. Penso que nosaltres, com a professionals de la salut, tenim una tasca clau amb les actituds preventives. No és exclusiva, evidentment, perquè en funció d'on actuem, si actuem amb l'individu, actuem en la comunitat, actuem amb l'escola o actuem a nivell de política de redistribució econòmica, com ha dit la Marisol, doncs probablement els actors anirem canviant, però el que està clar és que és feina de tots superar aquestes inequitats que existeixen. Penso que nosaltres, com a professionals de la salut, hem d'actuar, sobretot en el marc de l'atenció comunitària en aquest sentit, i millorar les condicions sanitàries. I això com es fa? Doncs es fa amb el desenvolupament de programes preventius, de promoció de l'exercici físic, d'hàbits dietètics i d'altres trastorns i hàbits saludables. Però, com he dit abans, això no és només un tema que ens involucri a nosaltres, els professionals de la salut, però que crec que tothom en el seu àmbit de treball hauria de procurar perquè, en definitiva, el que volem, tal com diu el Michael Marmot i surt al començament d'aquest informe, és poder proporcionar als infants el millor inici amb la vida possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots dos. I ara tenim ben bé 10 minuts per fer una mica de discussió. Ens podeu adreçar preguntes tant a la Neus, a mi, o a la Marisol i al Juanjo. Podem discutir una mica de l'informe. Podeu demanar la paraula... A veure, això ho hauré de manegar jo, serà complicat. Llavors, per fer-ho, ho podem fer com vulgueu. Ja he vist ara un parell de preguntes escrites aquí al xat. Podeu seguir fent preguntes en el xat, i jo les aniré passant. O si voleu demanar la paraula, intentem fer-ho de manera endreçada. Potser una bona manera seria que em poséssiu al xat que voleu fer una pregunta. D'aquesta manera jo us donaria pas i així no ens atropellem els uns i els altres. Anem a provar-ho. I si no, em demaneu i us passo la paraula. Començo per dues preguntes que he vist per aquí al xat. La primera, que respondré jo mateixa, em diu l'Elias Casals. Entenc que totes les dades explotades són dades extretes de l'ECAP? Sí, Elias, són dades extretes de l'ECAP i de tots els TMBDs dels quals disposem, tots els registres d'activitat sanitària. Per tant, no només l'ECAP, que faria referència a l'atenció primària, sinó també totes les dades d'hospitals, d'urgències, de salut mental i de sociosanitari. Totes les dades que representen registres on hi ha tots els contactes de la població amb els serveis sanitaris públics són les que hem utilitzat. Per tant, a continuació em deies, és una mostra? No, no és una mostra. Estem analitzant la totalitat de la població pediàtrica catalana que ha contactat en algun moment del període estudiat amb el sistema sanitari públic. I hi ha hagut un parell de comentaris, també en el xat he vist, un d'en Jordi Baroja, aprofito per saludar-te, Jordi, i també de la Sara Bujalance, que ens fa referència al tema de l'edat. En l'estudi nosaltres tallem els 15 anys i em pregunten tant en Jordi com la Sara per què no hem tallat els 18 o 19 anys. Neus, ens ajudes amb això? Sí, principalment ens hem regit pel que és l'edat pediàtrica dins del sistema sanitari. I això és el que ens ha permès d'alguna manera també que hi ha uns criteris més homogenis segurament en el registre, en el diagnòstic. I sí que és veritat que aquesta edat, quan passes de la pediatria ja passes directament al metge que ja t'atendrà de la vida adulta, doncs sí que a vegades és un decalatge, una edat que moltes vegades està una mica més invisibilitzada. Però hem preferit agafar aquesta edat pediàtrica coincidint amb la del sistema sanitari més que res per una homogeneïtzació de criteris, segurament, amb protocols, manera de diagnosticar, etc., en la població infantil. Aquest ha estat el principal motiu. Alguna pregunta més?
Algun comentari que ens vulgueu fer? He vist per aquí comentaris genèrics. Veig que el tema del TDAH, els temes del TEA, han despertat especial interès. Alguna cosa que ens vulgueu comentar? Jo voldria afegir una mica per rebatre una mica la Marisol. Estic molt d'acord amb tots els comentaris que ella ha comentat. La variable a nivell socioeconòmica és molt complicada d'obtenir, gràcies encara que tenim aquestes dades de copagament farmacèutic, i amb ella intentem fer mans i mànigues per poder determinar quin és el nivell socioeconòmic de l'infant, del seu entorn més pròxim. I bé, i amb això intentem amb l'anàlisi, fent les 1001 regressions, etc., per intentar ponderar també i no fer unes dades, uns resultats molt extremistes, intentar fer-los el més real possible. I bé, també dic que aquest apunt de mirar segons els determinants socials, etc., per enfocar unes dades que siguin útils a l'hora de la gestió política. I això que hem d'intentar moltes vegades, els que fem els anàlisis, que aquestes dades es tradueixin en accions directes, ajudar els decisors públics de la primera línia perquè sàpiguen què fer, les prioritats, i no fer dades per fer dades, fer les 1001 models estadístics que potser després no acaben traduint-se en una acció en el dia a dia, que això és el que ens interessa i és el que ens hauríem d'interessar a tots plegats. I bé, aquest era una mica l'apunt per rebatre i aclarir-ho. Gràcies, Marisol. I una altra cosa que se m'acudeix relacionat amb això, com dèiem, hem utilitzat les dades de l'adult amb el qual està relacionat el nen en la seva targeta sanitària. En molts casos és la mare. Les dones cobrem menys que els homes. Vull dir, això també fa que segurament la distribució hagi tirat a la baixa una miqueta, també per aquest efecte que vivim a la nostra societat. Sí, Marisol, digues. No, simplemente, de verdad, no era una crítica, era una aclaración para que yo viendo para nada. Yo ya sé que, y menos mal que tenemos esa variable de nivel socioeconómico. Habéis conseguido lo mejor que se podía obtener con los elementos que tenemos, con las herramientas que tenemos. No era una crítica, sino una aclaración para que fuéramos conscientes todos los que están viendo esta conferencia y los que lean el informe de que ahí hay una discrepancia con respecto a la fotografía de la sociedad catalana, que seguramente no es así, de que solamente haya un 33% de clase media y un 60 y pico % de clase baja. Afortunadamente, era más bien una tarda esa visión optimista. Respondré a algun altre comentari que ha aparegut aquí al xat, que ens heu fet. La Venus Forero ens comenta el tema de la... Diu, otro punto de actuación sería disminuir la exposición a la contaminación. Efectivament, si féssim la classificació que ens suggeria la Marisol amb aquests determinants externs al sistema sanitari, en una de les capes tindríem l'exposició a... O sigui, tot el que fa referència al medi ambient. Per tant, sí, totalment d'acord. Ens pregunta l'Elias Casals, el tema de la nacionalitat dels progenitors, l'heu analitzat, Neus? No, aquesta variable, que en algun altre també han fet aquest comentari, la gent d'altres orígens, de països d'origen diferents d'aquí, etc., si s'ha tingut en compte. No s'ha tingut en compte, només hem volgut fer el nivell socioeconòmic, però sí que és una variable que segur la tindrem en compte en futurs projectes, etc., i com també
ja la teníem inclosa, però també amb més èmfasi la variable de gènere, de sexe. Vull dir, són variables que anirem incloent i, sobretot, depèn de quines patologies, encara tindrà més importància incloure-les. En aquest informe no s'ha inclòs quin és l'origen. Moltes vegades també s'ha de tenir en compte que l'infant ha nascut aquí, per tant, els seus progenitors potser són d'un altre país. Com classifiquem aquest infant? Això també té la seva complexitat, la seva complicació, però bé, més enllà d'això, és una variable que segur que tindrem en compte en futurs anàlisis, segur. Molt bé. L'Albert Dalmau ens diu que voldria fer un comentari sobre el tema de l'anàlisi territorial que diversos de vosaltres ens esteu comentant en el xat. Albert, si pots connectar un moment al micro i ens comentes el que ens vulguis dir. Hola, bon dia a tothom. Doncs bé, jo també he col·laborat en aquest informe amb la Neus i amb l'Anna, analitzant totes les dades i ha sigut, de veritat, bastant important aquest informe per mostrar a la societat on aquestes desigualtats són presents i en quines malalties més prevalents. I respecte a això, un comentari que dieu si aquestes dades estaran disponibles per ABS o altres territoris, jo crec que, tal com apunta la Marisol, que hi ha d'haver-hi una gran actuació amb diferents agents implicats, amb diferents malalties, amb el grau que hi hagin de participar per fer una proposta de millora del sistema de salut per reduir i per fer aquesta equitat possible entre els infants. Jo crec que estaria molt bé, i això és una proposta que haurem d'anar buscant, que és que aquelles malalties més prevalents i més impacte, com podria ser l'obesitat o el sobrepès, poguéssim donar dades territorialitzades per tal de que els organismes comarcals de salut, socials i tots tinguin una implicació en models d'intervenció i veure quina efectivitat té a posteriori ja que hem començat aquest projecte. El difícil era potser començar-lo i saber per on volíem encaixar-lo, però un cop aquí us dic que jo s'obre un ventall de probabilitats d'estudiar aquelles que tenen més impacte per començar a treballar-les políticament i tot plegat i donar instruccions de com voldríem fer-ho. Ja està, la meva aportació és aquesta. Moltes gràcies, Albert. La Raquel ens diu que vol fer un comentari. Raquel, si vols obrir un moment el micro i comentar-nos el que vulguis. I potser amb aquest comentari acabaríem. Jo, per lo que has comentat, Anna, el del TEA i el TDAH, jo és que soc persona autista, Asperger, i el que he notat és que falta informació o formació als pediatres, sobretot per el que és la qüestió de detecció en nenes, sobretot, perquè com que tenim una altra forma de mostrar-nos, no som, com abans deien, com una malaltia d'homes només l'autisme, sinó que no ho és així. I que volia dir que hi ha una guia que és de dones, de nenes adolescents i de dones amb trastorn mental, que va fer AITAPI, l'Associació d'Autisme Espanyola de Professionals, i que pot ser un referent perquè en general està tot descrit des que són nenes fins a adultes. És una guia que pot anar molt bé perquè tinguin present tots els pediatres, ja per totes les etapes. Jo crec que seria interessant tenir... És una base general, però que pot servir de base. Doncs moltíssimes gràcies. Doncs, si us sembla, amb això acabarem aquesta part de discussió. Molts ens dieu, i ara quines són les properes passes? Doncs les properes passes serà donar a conèixer aquest informe per tal de... Res ens agradaria més que a partir d'aquí s'endeguessin polítiques que ajudessin a la salut dels infants. Per tant, nosaltres farem tot el possible per donar a conèixer aquest informe tant dintre dels estaments de la Generalitat com fora. També comptem amb l'ajuda de la Societat Catalana de Pediatria i, per tant, en farem el màxim de difusió possible i esperem que això sigui l'inici de tot d'actuacions de polítiques públiques en aquest sentit. I ara, per acabar, tenim el plaer de tenir en la cloenda la Marta Imeric, que és la presidenta del Consell d'Administració de l'Aquas i vicerectora de Planificació Estratègica i de Recerca de la UOC.
Marta, si estàs per aquí, pots connectar el teu micròfon. Aquí estic, Anna. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat, però sobretot moltíssimes gràcies per aquesta feinada, per aquesta feina de continuació d'aquest tipus d'informe. I és que ara més que mai és adequat en aquests moments de pandèmia, on s'ha fet més evident que mai que és una sindèmia, és a dir, quan interaccionen dues o més epidèmies que causen més trastorn que la suma d'ambdues. I és que així, si algun segur que us recordeu, fa unes setmanes on Richard Horton, l'editor de The Lancet, va escriure una editorial enorme amb un títol enorme que deia això no és una pandèmia, és una sindèmia, i deia això no és una pandèmia, aquest era el títol, i després explicava el per què era una sindèmia i deia, per una banda hi ha el SARS-CoV-2 i de l'altra una sèrie de malalties no transmissibles, i aquests dos elements interactuen en un context social i ambiental caracteritzat per una profunda inequitat social. Per tant, aquí estem presentant això, que és els infants que seran els adults del demà, com heu dit hi ha molts i que l'informe fa palès. I si ens imaginéssim la salut de l'any, deixeu-me somiar una mica, imaginem-nos que la salut a Catalunya l'any 2050. Doncs jo m'imagino almenys 3 coses. Una, que les desigualtats socials no determinen almenys tan marcadament la salut dels ciutadans. Segon somni, que hi ha una autèntica democratització de la salut, diguem-li així. És a dir, que l'ús del coneixement i la tecnologia digital fan que es canviï el paradigma de la salut, allò que ja hem començat a fer i que s'hagi canviat del tot, que estigui completament centrat en la persona i basat en la comunitat i desinstitucionalitzada molt més l'atenció a la salut. I finalment, un tercer somni, que diguem ciutadans empoderats, amb capacitat crítica per valorar aquesta informació de salut i prendre decisions sobre la seva pròpia salut. I és que, clar, només ens hem de fixar o bé en la definició de salut clàssica de l'OMS de l'any 46, un estat de benestar complet, físic, mental i social, i no tan sols l'absència de malaltia o condició patològica, va directe a aquest tipus d'informe, o si voleu la considerem d'una manera més moderna, com es va publicar al British Medical Journal el 2011, que deia potser no hem de ser tan bèsties, benestar físic, psíquic i social, perquè porto ulleres, ja no estic sana des d'un punt de vista físic, i en realitat deien és l'habilitat d'un individu o una comunitat d'adaptar-se i autogestionar els reptes físics, mentals o socials. Sigui com sigui, tant si és una definició com l'altra, tant de bo informes com aquest i reflexions com les que acabeu de tenir facin que considerem realment que és una sindèmia la pandèmia d'avui dia, i això ens permetrà fixar-nos no només en la malaltia infecciosa, sinó també al context social de les persones que pateixen aquesta infecció i les que la poden prevenir o que podem promoure la salut. Moltíssimes gràcies i a treballar fort per part dels que ho heu fet i dels que escoltem i de tots els altres a qui nosaltres ara farem transferència de tot aquest coneixement adquirit avui. Doncs moltíssimes gràcies, Marta. Doncs amb aquests 3 somnis i amb aquest missatge positiu tanquem la sessió d'avui, aquesta jornada. Esperem que aquesta presentació hagi sigut del vostre interès. Descarregueu-vos l'informe, llegiu-vos-el, feu una difusió, pregunteu-nos tot el que voleu, estem a la vostra disposició. I una vegada més, moltíssimes gràcies a tots per haver-nos dedicat aquesta estoneta aquí a compartir. Moltes gràcies. Fins a la propera.